Pues vamos con nuestros, en este caso, cuartos invitados de esta tarde-noche de domingo cultural. Vienen de lejos, vienen a presentarnos esta novela, Misteris a la Valldigna, y de allí vienen, aunque pronto también van a estar por aquí, por Castellón, con un proyecto gastronómico del que también les vamos a hablar. Pero ahora vamos a hablar fundamentalmente del autor y la editora de Misteris a la Valldigna. Sergi Femterreta es el seudónimo y contamos también con Carmen Pallarés, con la responsable de la editorial, Femterreta, precisamente. Pues vamos a saludarles. Carmen Yenayada, bienvenida, gracias por estar con nosotros. Y Sergi, enhorabuena por el rescate de esta novela, ahora hablaremos por qué, y también bienvenido aquí a la Real, a TV4. Gràcies, Antoni, és un plaer estar a Castelló, és un plaer estar en TV4 i molt de gust d'estar així avui amb vosaltres i presentar la novel·la, una novel·la que ara anirem destipant una mica, però molt agraït i molt de gust d'estar així a Castelló. Pues el placer es nuestro y sobre todo que vengáis de estas tierras, en este caso como la Valldigna, para estar un rato con nosotros. Ráfaga para nuestros invitados y comenzamos la entrevista con ellos. Pues voy a empezar, me voy a saltar la norma del protocolo, pero voy a empezar con Sergi porque hemos hablado de rescatar una historia que estaba en un disquete. Eso, ja. Bueno, la culpable de que puguem rescatar aquesta novel·la la tinc aquí al costat, Carmen Pallarés. És una persona que m'ha animat molt en aquest projecte i sap com escric, i escric molt a través dels blogs, a través d'internet, i em va dir, Sergi, per què no tornes a escriure, perquè t'agrada i és una cosa que se t'adona molt bé. I jo que no. Jo dic, quan em jubile tornaré a escriure, però ara no, perquè ja tinc un ofici, estic treballant i tinc altres accions que fer i no tinc temps. Jo sé que vaig guardar uns disquets a casa de ma mare, en un armari, vaig escalar pels armaris i sorpresa meua quan vaig veure aquests disquets durs que estan ahí guardats en aquest calaix. I ara, com jo, en aquest disquet dur, informàticament, com puc rescatar? Perquè la tecnologia informàtica de quan jo tenia 18-19 anys no té res que veure a conforme és l'ordenador avui en dia. Vaig tenir l'oportunitat de trobar un laboratori a València i gràcies a aquest laboratori tota la informació que n'hi havia en aquest disc dur es va rescatar. I arrel d'ahir ho van reeditar, vaig parlar amb Carmen, que ja tinc tota aquesta informació, tinc el llibre, no només Misteris de la Valldigna, sinó altres documents que tenim. Me agrada molt el nom de l'editorial, Femterreta. Per què Femterreta? Bueno, Femterreta perquè nosaltres som de la Valldigna, creiem que té uns valors culturals, gastronòmics que s'ha de posar en valor i qui millor que nosaltres a través d'un llibre, a través de tot el que estem fent per posar-li valor a la nostra vida. Una editorial que nace para el libro, pero que imagino que nacerá con una vocación de continuidad. Sí, esto es solo empezar. Él me dijo, ya tengo el libro, ¿y ahora qué hacemos? Se edita, hay que seguir. Como si eso hoy en día fuera tan fácil. No ha sido fácil, ¿no? Pero bueno, hemos llegado con tiempo incluso para estar en la Feria del Libro de Valencia, en muchos stands, la gente que vivía en Valencia, que era de la Valldigna, sabía que se iban acercando a comprar el libro. Mira, qué ilusión me hace un libro de la Terreta, pues. Nada, aquí lo tenéis. Un libro de Terreta, Sergi, por curiosidad, ¿cuáles son tus apellidos? Porque el seudónimo es Femterreta, pero Sergi... Los apellidos son els cognoms són de la Terreta, són Pellicer i Gil. Pero bueno, te gusta como seudónimo, ¿no? Te gusta coger ese... Jo al Facebook vaig donar d'alta com a Sergi Femterreta, perquè m'agrada Femterreta i sóc una persona que defèn tot allò de la Terreta. Vaig parlar amb Carmen, apareix bé, et sembla bé que fiquem el pseudònim al títol com a Sergi Femterreta? Bueno, ¿por qué no? Una novela que comienza en una época, se traslada a otra. Háblanos un poco de esa, porque se parte de una leyenda, ¿no? La novel·la comença a la Valldigna, una llegenda però molt antiga, quan els pobles encara no eren pobles. La Valldigna són 4 pobles, parlem de Benifairó, de Simat, de Valls i de Tavernes de la Valldigna. En aquella època, lògicament, era tot camp, era tot un vall que desembocava en el mar i bé, no hi havia carrers, eren construccions de pedra sobre pedra,
no n'hi havia ni fanals de llum, tot era pues, bueno, a les finestres, als ampits de la finestra, els espelmes, vull dir, una època molt antiga i que bueno, la civilització a poc ha anat construint aquests 4 pobles i aquesta Valldigna en si. Bueno, la Gigenta pues, bueno, és una família que malauradament no pot tindre fills i el pare, bueno, pues, ahir en la venc de la donzella fa uns beuratges sobre aquest llac i gràcies a aquest beuratge aconsegueix que la seva dona engendre una filla. Bueno, pues tenen la filla i ja quan tenen la filla fiquen a treballar perquè abans tenien els fills per a que treballaren i quan més fills més riquesa per a la família. Però bueno, la van explotar de tal manera que té un final molt dràstic que no vaig a contar. I a partir d'ahí ja... I luego se traslada a l'època moderna. I després ja el següent capítol ja transcorreix a l'any 1989, a l'estiu, pues, bueno, 2 joves valldignencs en aquella època, en aquell estiu, se'n van a un paratge molt important de la Valldigna, que és la Font del Barber, i acampen. Y en ese acampar, pues bueno, desencadena ahí una tormenta. Vamos a dejarlo ahí. Y ya lo ahí. Pero luego sigo, luego sigo contigo. Carmen, una novela muy al uso de lo que gusta leer, que se parte de una leyenda, se salta a lo real. Que además, aparte de la edición del libro, habéis tenido la buena idea de incorporar en la solapa una serie de códigos, unos códigos de YouTube, de Facebook, de Twitter, que bueno, el lector, poniendo esos códigos... Tal y como el lector, el personaje va pasando por todos los parajes de la Valldigna, para la gente que no lo conozca, pues se traslada al código QR el monestir de Santa Maria. I què és això? Encara que les descripcions estiguin molt ben fetes, dius, què és això? Pues està rodat en dron, tot el monestir de Santa Maria, de fet, unas imágenes que son espectacular, las estamos viendo, pero unas imágenes que son espectaculares. Si quan tu des de la capital dius este cap de setmana vaig al poble, quan baixes al port, que ja veus tot el que és la Valldigna, l'enclau de la Valldigna, perquè per qui no el conega té que anar. És precís anar. Això és un llibre d'interès turístic, no? Sí, perquè a part de recórrer té molt de lo que és la vida, l'essència de la Valldigna, llegendes, tradicions, costums. Sergi ho ha escrit molt bé perquè a part posa moltes paraules que diguem a la Valldigna, vull dir, però el que comença a llegir-lo el que passa que dius, tinc que acabar-lo avui, ja veuré què passa. Aleshores, jo crec que, a part dels paratges que es poden veure en els còdics QR, no sé, és viure la Valldigna des de dins. Sergi, hay que ajustarse a los tiempos modernos, ¿no? Hablabas antes del blog, hablas ahora de estos códigos, es decir, al libro hay que darle otros alicientes, ¿no? Aparte del pasar de páginas, pero otros alicientes, ¿no? Al lector. És així, Antonio. La veritat és que un llibre ha de tindre paper. S'ha de respirar aquest olor a paper, això és perfecte. Però bueno, per què no adaptar-nos a les noves tecnologies i a la joventut? El que volem és que la joventut llisca. I per aquest gir has de motivar-los. I com motivar-los? Pues bueno, jo crec que ara qualsevol jove té el Facebook, té un YouTube, té el Twitter, té l'Instagram, i bueno, per què no adaptar la novel·la a aquestes noves tecnologies per a que la joventut pues, bueno, llisca i adeprenga i parli valencià, escriga en valencià, que és el més important avui en dia, perquè és una llengua que ha de mantenir viva i ha d'estar present des de ben xicotets. Carmen, ha hablado Sergi de los jóvenes. ¿Es una historia especialmente dirigida a ellos o a todo tipo de lectors? És a tot tipus de lector, però quan parles que siga un llibre de lectura als instituts, estem parlant d'un llibre per a tercer quart d'ESO, a partir de tercer quart d'ESO, a partir d'ahir, qualsevol. Més que res per al llenguatge, que potser la gent, a no ser que siguin dels pobles, que a la gent li costa un poc, no és que li coste, sinó que creguem que és més apte a partir de tercer quart d'ESO. De fet, recomanem pels instituts a partir de tercer quart d'ESO, batxillerat, com a llibre de lectura. I després hi ha pressupost per a tots els públics, perquè és una lectura bonica. Ahí n'hi ha algo de ficció, algo de realitat, en moltes parts jo que conec a Sergi es veu, on està Sergi o no. Esta mezcla de historia y de ficción, de realidad y de ficción, también exige, aparte de la parte creativa, una labor de documentación, ¿no?
Clar, té que estar tot documentat. Lògicament, Antonio és una novel·la molt documentada, amb molta història. Per què? Bueno, perquè parlem de la cova del Bolomor. La cova del Bolomor és una cova que està a l'Ombria, a Tavernes de la Valldigna, i parlem de l'època neandertal. Són més de 300.000 anys d'història en aquella Valldigna. Jo crec que el de Castelló no és de Castelló, és de la Valldigna, perquè naix des de la cova del Bolomor. O el de València Capital no és de València Capital, és de la Valldigna perquè, clar, estem parlant de les primeres mostres de foc, les primeres mostres de signe a la Valldigna, la casa és d'ahir, de la cova del Bolomor. Però bueno, no és la cova del Bolomor, sinó també després tenim el monestir de Santa Maria de la Valldigna, quan al 1298 el rei en Jaume II ho va dir: quina vall més digna per fer un monestir de la vostra religió. Bueno, n'hi ha molta història i tot això està a la novel·la, tant a la novel·la escrita com a tots els vídeos que hem fet en dron de tota aquella història que tenim avui en dia, però l'han transportat a lo que és la seva història realment. Un monestir que està preciós, ja està quasi, cada dia tenem més coses, també vam aconseguir que es tornaren Franco durant la de Mendizábal, es van emportar pedres del monestir i farà uns 15 anys, 15 o 16 anys, van recuperar totes aquestes pedres que tenia el xalet. Qué bonita historia. Para una novela, esto también da para una novela. Sergi, habíamos dejado a dos jóvenes en una tienda de campaña, una noche de tormenta, sin destripar la novela, pero ¿qué podemos contarnos? Bé, jo crec que és una novel·la, com bé estem parlant abans, i dia Carmen, és una novel·la que ha de ser de lectura obligatòria a partir del segon cicle de l'ESO. Per què? Perquè és un llibre cultural, és un llibre, com bé dius Antonio, és un llibre turístic, és un llibre que dona a conèixer tot el que és la nostra Valldigna, les nostres costums, les nostres tradicions, però no sols de la Valldigna, sinó també de València. Estem parlant també del mercat de Russafa, que és un mercat emblemàtic, de l'estació del nord, de trens, que està allà i és història, però també parlem de la lloga i moixalanga de València, els castellers humans, són coses que les falles, que és patrimoni de la humanitat, tot això ve reflexat en la novel·la. Parlem també del que estàvem comentant abans al principi de l'entrevista, de l'arròs de la Valldigna. L'any passat vam fer el primer concurs, Arròs de la Valldigna, i és un concurs del que estem molt satisfets i que enguany anem de cara a la segona edició. Y esta semana que viene estáis por aquí, por Castellón, ¿no? Clar, que en Castelló tenim el primer concurs internacional Arrocito de Castelló. Es una tienda de campaña, es una noche de tormenta. Pero bueno, ya veo que no. Mira, vamos a dejarlo ahí y que la gente cree que no val lo lea. Que sàpia més. Que la gente lo compre, que la gente claro lo lea, que sí. Es lo que tiene que hacer. Por cierto, si queremos comprarlo en Castellón, tenemos Castellón y provincia, aquí en Villarreal también. Así, a Villarreal està la llibreria Àusias, llibreria Papereria Àusias, a Benicarló tenim a Raquel Papers i a Benicart. I després a Vinaròs, els diaris, una llibreria emblemàtica en el centre de Vinaròs, i a Castelló Ciutat Argot, una altra emblemàtica. Oye, pues enhorabuena, Carmen, Sergi, y gracias por vuestra visita. Para nosotros es un honor y un placer y mucha suerte con el proyecto. Moltes gràcies, Antonio, moltes agraïts. Pues aquí dejamos esta entrevista. Una suerte poder conocer gentes de toda la Comunidad Valenciana que vienen hasta aquí, hasta Villarreal, para dar a conocer lo que están haciendo fundamentalmente.